La companyia francesa Teatre d'Art oferirà el pròxim 1 d'abril al Casal Camprodoní una mostra de l'espectacle Valjean, aprofitant que farà un estatge de 3 dies al municipi. Valjean és una obra de teatre musical que explora els tràgics i simbòlics episodis de la nostra història a través dels protagonistes dels Miserables de Víctor Hugo. Doncs aquests dies de Setmana Santa ens coincideix que tenim una companyia francesa, Teatre d'Art, que estan fent un petit estatge de 3 dies a Camprodon. Ells estan desenvolupant el que seria tota la producció d'una obra de teatre que s'estrenarà el mes de maig a Perpinyà, i una de les petites peces que estan acabant d'assajar es representarà al Casal Camprodoní aquest diumenge 1 d'abril a les 5 de la tarda. Aquí al Casal Camprodoní ens tindrem l'ocasió de poder gaudir d'aquesta proposta de Valjean, que és un dels personatges dels Miserables, basat també en Víctor Hugo, que és una mica la icònica aquesta d'aquesta actualitat d'aquests moments, no? D'aquesta llibertat guiant el poble i aquesta revolució del poble. Doncs serà en aquest teatre musical que es farà aquí al Casal Camprodoní. Les entrades valen 5 euros, es poden comprar a l'oficina de turisme i també el mateix dia de la representació aquí al Casal.